Bona tarda, benvingudes, benvinguts. És un plaer perquè, a més, sempre veig cares conegudes. Jo volia dir dues coses, no, tres. Tres que, per ordre. Un és que, fent menció a la terra del Priorat, és curiós, perquè m'ha vingut a la memòria, de que a l'època dels raïms, fa uns quants segles, parlant del vi, tot el que avui és, i més, evidentment, les terres que avui conformen Sant Sadurní, que és terra de cava, a l'època dels raïms era una terra que ningú se la mirava. És a dir, Catalunya tenia un contorn, si no vaig errat, de la part nord de Lleida, donava la volta cap al que avui seria Montblanc i Poblet. Poblet tenien influència de terres quasi fins a Barcelona i quedava una zona, precisament que avui és una zona riquíssima de vi, que Sant Sadurní, que allò era una terra que ningú la volia. Però és curiós, dic això com un comentari, eh? Dic això com un comentari. És allò que parlem de vi, que dius, bueno, és possible que una terra com Sant Sadurní, que abarca tot aquest contorn, i més, que avui és d'una importància mundial, i que segles enrere allò fos un territori que ningú... Ni els àrabs, eh? No. Allò no volia dir. Bueno, la segona cosa que volia dir és que s'ha produït un petit error a la premsa que ha posat que el compte comptes era a les 10. No, no es fa a les 10, és a les 7 de la tarda. Ho dic perquè si algú ha llegit que diguin carai, a les 7 que hi haurà un canvi, es farà a les 10, no, es fa com sempre a les 7 de la tarda. I llavors diu una altra cosa, aquesta és la tercera i de moment última contingut que parlarem del Conternau. És a dir, queda molt per mi, del Conternau, però he preferit també fer-ho cada dia que se'n parlem, cada contes, buscar un personatge diferent, que és molt sucós, n'hi ha molts a la història, tant de Catalunya com de fora de Catalunya, i així com s'ha fet fins ara, primera part, segona part, tercera part, doncs tancarem aquesta part del Conternau, que repeteixo, queda molt per explicar, però la propera tocarem un altre personatge. Llavors, per tancar aquesta part, ai, quina sort que l'he trobat, noi. Començarem per dir que hi ha una part de l'agenda, però sí que és veritat que encara hi ha famílies a Catalunya d'aquella època que estan mencionades com a famílies que posteriorment van fer història. I una d'elles és la família dels Mataplana, que era el Conternau. Llavors dius, bueno, aquí hi ha unes configuracions que dius que és de veritat, que és l'agenda, però com que totes les zones, tots els pobles i tots els països, més o menys, necessiten ídols, doncs s'ha fet un ídol del Conternau, però curiosament que per una part el pinten com un heroi i per una altra part era la pell del Barrabàs, que diuen, no? Rosari a part, eh? Sí, aquí hi ha tot Rosari. Llavors, vull dir, per anar tancant, o per tancar el tema del Conternau momentàniament, parlaré precisament Arnau com a heroi de la Reconquesta. I diu així, diu, el Conternau era baró de Mataplana, comte de Pallars, baró de Toses, senyor de Gombrèn, d'Aranyonet i de la Pobla de Lillet. I em sembla que això del Pobla de Lillet us deu sonar a prop, no? La seva baronia comprenia una bona part del Ripollès i era senyor
dels castells de Mataplana, on tenia la residència principal, del de Solans, del de les Dames o de Blancafort i del castellà de Nuc. Aquest també ens sona. A part d'aquestes, fou construït el de Puigbò, prop de Gombrèn, Monegals, a l'est de Montgrón, i Sant Amans, damunt de Sant Joan de les Abadesses, també és un poble conegut. Era parent de Sant Joan de Mata, a més tenia sants a la família, suposant fill del castell de Mataplana, al qual té dedicada una capella davant el derruït castell. Diu, llavors de la invasió dels àrabs, els sarraïns van arribar fins al peu de Montgrón, però no es van creure amb prou esforces per enviar aquell cim tan agrés, per envair aquell cim tan agrés. Tot seguit van imposar un tribut anyal a la pagesia, prou castigada que estava per uns i pels altres, que consistia en 100 donzelles i 5 vergüences, 100 cavalls blancs, 100 vaques lleteres, déu-n'hi-do, i 100 vedells, tribut que era pagat amb molta recança, tant perquè resultava ominós com perquè representava la ruïna del país. Els àrabs no anaven curts, tampoc no. El comte Arnau va convocar els seus vassalls al santuari de Montgrón i els proposa armar-se per tal de batre els àrabs i alliberar-se del tribut tan vejatori. Tots ells reunits davant la imatge de la Mare de Déu van prometre ajut al comte i posar-se al seu costat. En canvi, una altra tradició ens diu que així que els moros van arribar al peu del Montgrón, la Roca Viva es va embarlar i engolir la imatge de la Mare de Déu per tal de salvar-la de la profanació ímpia musulmana i que fou descoberta més tard per una vaca, que és una mica de picantó això, quan la terra fou reconquerida i el perill de profanació hagué passat. Segons aquesta tradició, la Mare de Déu difícilment podia ser testimoni de la conjura. Els moros, de seguida, de veure's atacats, van reaccionar amb tant de braó que els cristians es veien obligats a fugir cap a Monegals. Vila important que diuen que hi hagué el cim del Montgrón, que era aleshores la capital d'aquella contrada i de la qual avui només resten uns quants enderrocs. Vol dir allò que comentàvem abans, que la llegenda i la realitat, perquè et diu zones específiques concretes, es difumina una miqueta tot això. El comte Arnau va fugir i, corrent com el vent, arriba fins a la cova de Montó, que encara s'obre en la cinglera dreta del Freser, ben a la vora del riu, en terme de Capdevanol. També diuen que eren les coves de Ribes. Les goques de les coves de Ribes, doncs, corregueren en el sant majunt i li donaren una espasa meravellosa, forjada pels martinets, nans de sota terra, fantasia pura, la qual fareix sempre amb ser desenveïnada. Els moros el van perseguir, però no se sentiren lleugers per apujar aquell cingle tan esperat. I van idear un enginy, amuntegant el brancatge de molts arbres i en feren com una mena d'escala. Així pogueren assolir la cova. El comte, però, des de la boca armant de la seva espasa, els anava aventant espasades tal com se li anaven presentant. Es va matar tants que encara fins no fa gaire temps on trobava per aquelles varals ossos dels molts sarraïns caiguts. Finalment van convendre que si persistien en llur afany no en quedaria ni un i decidiren deixar-ho estar. Mentre els sarraïns tractaven de batre el comte, els seus pagesos havien reaccionat del contratemps sofert. A tocs de corn faran cor la nova del que havia passat. Tots novament van aplegar-se plens de coratge i armats fins a les dents i desferen els guardians del castell on residia el rei mort i el van matar. Aquesta batalla va produir-se al paratge anomenat Els Closos i que, segons veu popular, en altre temps se n'havia dit Els Enclosos, fent referència a l'exèrcit mort que, de retorn al batre del comte, fou enclòs pels de Gombrèn, que els esperaven. Hom de trobar per aquells varals ossos humans i sobretot mitges llunes de ferro dels que havien portat els sarraïns en llurs turbants com ensenya del maometisme.
Fixeu-vos que aquí es mescla realitat, ficció. En certa manera, podríem considerar aquest un símil de la covadonga asturiana, allò que dèiem que tots busquen i d'altres que en trobaríem a la història. Només que, en aquest cas, es vol narrar el naixement de Catalunya mitjançant un heroi com Arnau. Heroi per una part, sinvergüenza i despòtic per una altra part. És ben cert que la reconquesta de les terres catalanes es va iniciar segurament al Ripollès, que és conegut com el Bressol de Catalunya, això diuen. Per tota aquella rodalia va córrer la veu de la gran victòria assolida pels pagesos del comte contra els sarraïns, i foren molts els que van sumar-se al moviment de redempció i de rebel·lió i les emprengueren contra els àrabs, que d'aquella bastida hagueren de recular fins al Pens. El Montgrony fou, doncs, segons la tradició, on s'inicia la reconquesta de la terra del poder agrer. I el comte Arnau en fou el cabdill i el propulsor. Conta també la tradició que el comte va foragitar els moros de tota la contrada, llevant d'un escamot de molt valents que, manats per un reietó, qui no diu el nom, s'havien fet forts al castell de Villers. Aquesta població sí que em sona. Tots els intents fets per desencallavar-los havien resultat inútils. Un dia que feia una boira molt espessa, el comte plegà ràpidament tota la seva gent i a correcuita va construir un monestir de monjos de la pobla de Lillet. L'endemà, quan la boira s'esveí, els moros es trobaven amb aquell cerubi com sorgit de la terra, tot radiant de creus i de signes de Crist, l'acció dels quals no van poder resistir i abandonaren el castell. De tot és ben sabut la misteriosa capacitat del comte per portar a terme obres increïbles, com ara construir un monestir en una sola nit. Però d'aquests poders, que també són malèfics, en parlarem més endavant. No ens donarà temps. Altres tradicions compten que el caudill visigot Quintilià, fugint de la invasió d'Arena, va refugiar-se al Montgrony, que era pràcticament inaccessible. Allí se sentí segur i tractà d'organitzar unes forces pel tal d'emprendre la reconquesta. Com que no coneixia el país ni sabia on podia acudir i de qui es podia refiar, ara ben just, va demanar ajut al comte Arnau, que gaudia d'un gran prestigi, per efecte del qual va plegar un fort exèrcit que va acampar a Comarmada, paratge que abans era conegut amb un altre nom i que passa a anomenar-se així des d'aleshores. Aquí, d'on momentàniament tancat el tema del comte Arnau, he volgut llegir una miqueta els parangons que fem a molts puestos. Fa a l'inici... A l'inici, quan jo em vaig iniciar amb el contacontes, un dels temes que em va interessar, que potser vull ampliar temes i fer-lo potser més encara, si cap, més enriquidor, és dels micalets. Els micalets, dic això perquè fent una miqueta de parangon, que he volgut posar el comte Arnau entre l'heroïcitat i ja diuen aquí que era un cert malèfic, eh? Anem a dir que, per exemple, els micalets ens han fet una imatge d'uns personatges, uns herois, i se n'ha fet glòria. Bé, doncs passa amb els micalets també. Tots els països necessiten herois i necessiten personatges per escriure llibres que, en definitiva, un de personatge que vull tocar és el Roger de Llúria, també, però tot això ho parlarem més endavant. Vols que cantem, doncs, ara? Com anem? Gràcies.